Bona tarda a tothom, gràcies per venir, gràcies pel vostre interès i espero que això ompli les vostres expectatives, això que els vull explicar avui. Anem seguint, vam començar el mes d'octubre, em sembla, Maria Teresa? El mes d'octubre vam començar i hem fet un recorregut per la història de Catalunya des de la prehistòria, la història antiga. Vam començar pels fenicis, els grecs, els romans i els ibers. I ara, després d'aquesta Setmana Santa, després de passar per l'edat mitjana i l'edat moderna, doncs hem arribat a l'edat contemporània. L'edat contemporània és aquella que comença, segons s'ha dividit la història per raons convencionals d'estudi dels propis historiadors, s'ha dividit en diferents períodes. Llavors, la història contemporània contempla des de la Revolució Francesa fins avui dia, pràcticament. Fins avui dia. Jo no arribaré fins avui dia perquè em pararé en l'Estatut de Catalunya de 1979, que d'allà, perquè sempre he pensat que d'aquest estatut fins ara ja no és història, ja és actualitat. Tothom, més o menys, hem viscut aquesta història, no cal que vingui jo a explicar-vos històries que heu viscut. Per tant, avui, l'altre dia, el dia passat, que repetiré demà, vam començar amb la Guerra del Francès, la invasió de Napoleó a Espanya, i que Catalunya es va veure molt afectada, molt mal afectada. I això és el que vam veure l'altre dia, tot el que va representar la invasió del francès, la Constitució espanyola de 1812, el regnat de Ferran VII i la Primera Guerra Carlina. Vam arribar fins aquí, fins que la reina, la mare d'Isabel II, que ja havia nascut el 1830, era la regent d'Espanya, i aquí ens vam quedar. L'altre dia ens vam quedar aquí i, com dèiem, demà ho podrem tornar a veure. Llavors, avui, el que es tracta és de veure la política espanyola durant aquest període, a partir de 1844, com diu aquí, fins al 1873. 1873, arribarem just avui, arribarem just a la proclamació de la Primera República. Des del 1844. Per què el 1844? El 1844 és quan Isabel II és declarada major d'edat per les Corts, amb 14 anys, perquè havia nascut el 1830, per tant, el 44 tenia 14 anys, però convenia que hi hagués una reina. Per tant, la farem reina i després governarem, doncs ja veurem qui governarà. Generalment els militars. Durant tot aquest període, fins al 1868, de fet, després encara va continuar el general Serrano, els governs s'ho disputaven els militars. L'altre dia vam parlar que els liberals que havien agafat el poder després de la mort de Ferran VII i al mig de la Primera Guerra Carlina, us vaig explicar que estaven dividits en dues faccions, els moderats i els progressistes. Avui dia podríem dir els de dretes i els d'esquerra, no, perquè d'esquerres no hi havia ningú. Podríem dir que els d'extrema dreta i els de dreta. Era el que hi havia llavors. Perquè les esquerres entrarien en l'escenari de la política espanyola de la mà del republicanisme, sobretot, que ja veurem també. Explicarem una mica de com, sobretot a Catalunya, el republicanisme
sobretot el republicanisme federal, va tenir una gran empenta, una gran projecció, que no va dir res, però és on hi havia caliu republicà federal a Catalunya. La resta d'Espanya era més tou, això. Doncs bé, anem a veure això primer. Vale, sí, sí, això va, no? Sí. Doncs què veurem? Veurem això, l'evolució política d'Espanya en aquests primers anys, del 44 al 67. Parlarem d'aquesta època. En aquesta època, en aquestes dates, és quan es va començar, ja havia començat abans, al segle XVIII, la industrialització de Catalunya. Estem parlant ja d'indústria, sobretot en l'àmbit tèxtil, ja ho veurem. I després veurem el que se'n diu el període revolucionari. Aquí a Espanya es parla de la revolució de 1868. Diguem que va ser una revolució sense grans conseqüències, com veurem. Sí que va haver una revolució, van fer fora la reina, ja ho veurem, però en definitiva va durar poc el període, el procés revolucionari. I després parlarem una mica de la Renaixença. La Renaixença que ja a Catalunya va començar a néixer. Bé, a néixer, que ja va néixer abans, el 1833, amb la publicació de l'Oda a la Pàtria. Bé, anem a veure l'evolució política a Espanya en aquest període, 44-67. Com us deia, el 43 fan major d'edat a Isabel II, amb 14 anys. Després d'un cop d'estat, els moderats contra l'amenaça i amb el suport de la nova burgesia. Diguem que la burgesia estava d'acord que havia d'haver una reina, perquè, si us en recordeu, l'altre dia vaig parlar de que la mare, la regent, havia marxat, Maria Cristina, havia marxat d'Espanya i s'havia quedat regent Espartero. El general Espartero és el que s'havia quedat regent. Però, clar, els moderats no estaven d'acord. Espartero era de la banda dels progressistes. Era de la banda progressista i els moderats no estaven d'acord. Llavors van trobar com a fórmula de dir, escolta, tu fem fora l'Espartero i posem a la reina al seu lloc. La reina que té 14 anys és igual, tot fora. Les Corts, farem que les Corts aprovin la majoria d'edat d'aquesta noia. I així va ser. Llavors, com a conseqüència d'això, durant 10 anys, entre 1444 i 1854, van governar els moderats, els liberals moderats. Ja us he dit, hi havia moderats progressistes. Doncs els moderats, amb el general Narváez al capdamunt. Què van fer aquests moderats? Doncs, com diu aquí, un centralisme autoritari. La burgesia catalana inicialment estava d'acord, després la burgesia es tiraria enrere, perquè al final la burgesia catalana el que volia era una mica la descentralització de la política. El que passa que, diguem, també veien que el govern dels moderats els anava bé. Per què els anava bé el govern dels moderats? Perquè el govern dels moderats, en aquell moment, sempre, havia estat proteccionista. I a la indústria catalana li interessava el proteccionisme. No li interessava el lliurecanvisme que imposaven els progressistes. Per tant, la burgesia diu, ostres, ara estan els moderats, aquests treballaran per nosaltres, vull dir, el proteccionisme que necessitem per desenvolupar la nostra indústria, que va al darrere de l'europea. Anglaterra, Holanda, França, les indústries d'aquests països anaven molt per endavant de la nostra. Per tant, com que vas enrederit, necessites protecció per evitar que els productes de l'estranger t'envaeixin el mercat propi. I això els burgesos d'entrada ho van veure. I què van fer aquests moderats? Doncs restricció de la llibertat de premsa i, diguem, la jerarquia eclesiàstica, control de l'ensenyament i la religió catòlica, l'única, diguem, tota la religió que no fos catòlica estava prohibida. I així van estar governant 10 anys.
I en aquests 10 anys resulta que esclata només a Catalunya la Segona Guerra Carlina. La Segona Guerra Carlina només va afectar Catalunya, que també és anomenada Guerra dels Matiners. Perquè a Catalunya sempre, diguem, la societat sempre havia estat, excepte la burgesia, però la resta de la societat sempre havia estat més favorable pels progressistes. I el govern moderat el veien com un opressor. Per tant, diguem, aquí es van revoltar, aquí a Benet Tristany, que era un sacerdot, un monge guerrer, diríem, es va sublevar a Solsona amb partides que anaven partidaris del comte de Montemolín. Qui era aquest comte de Montemolín? Era el fill de Carles Maria Isidre, aquell que havia lluitat per ser rei a la Primera Guerra Carlina, que era el germà de Ferran VII, el tiet, l'oncle d'Isabel II. Doncs aquest era el fill, el comte de Montemolín. I durant aquests 3 anys va haver-hi una Segona Guerra Carlina que, diguem, en principi no va ser massa destructora. Els liberals catalans, tant d'una banda com de l'altra, tant els progressistes com moderats, volien un estat nacional descentralitzat. Sempre estaven per apretar per la descentralització de la política, del govern, o de l'Estat. I, clar, els burgesos, aquests liberals, es fixaven en el model econòmic imposat per l'industrialisme, no pel model econòmic agrari, que és el que, diguem, a la resta de la península, a la resta d'Espanya, és el que manava. Però, clar, eren més que des d'aquí. Perquè, fixeu-vos, aquí parla d'inferioritat política dels catalans. En aquests 10 anys, del 44 al 54, només el 10% dels governadors civils de Barcelona van ser catalans. La resta venien de fora. Sí, ho havíem viscut, anys enrere, amb els bisbes, recordeu que havíem parlat dels bisbes que venien de fora tots i que el percentatge de bisbes catalans era minsa com ara aquí. I en tots els governs, 27 governs que va tenir Isabel II, només 6 ministres catalans, de 354. Ja parlar d'un primer ministre català ja era una il·luminació. D'acord? Total, que el 1854, arrel de tot això, hi ha una primera formulació del republicanisme federal, que fa Pi i Margall, Francesc Pi i Margall, amb un llibre que es diu La reacció i la revolució. Aquest home, aquí, el 1854, ja comença a posar damunt de la taula el model republicà federal. Ja comença a parlar d'això. Després veurem que ell s'hi manté i va arribar president de la Primera República, però bé, ja en parlarem. La qüestió és que arrel de tot això es comença a gestar el catalanisme polític. El catalanisme polític comença a bullir una mica, es comença a bellugar. Per què? Perquè els catalans, la gent d'aquí, se sent marginada de la resta dels dirigents nacionals i identifiquen tot el que és espanyol amb Castella. I arriben a la conclusió que la identitat catalana és incompatible. Diguem, estan treballant i veient que la identitat catalana es veu incompatible amb la castellana. Amb la qual cosa comencen a haver-hi reivindicacions descentralitzadores, ja, en aquest període, i regionalistes que des de Madrid tot es veia com separatisme, encara que no ho era. No ho era separatisme. Mai estaven parlant ni Pi i Margall ni tampoc el Mirall, que després veurem, parlaven de separatisme.
estàvem parlant de republicanisme, de federalisme, però no de separatisme. Total, que, bueno, el 54, el juliol del 54, hi ha un pronunciament, l'altre dia ja parlava, llavors, al segle XIX, això se li deien pronunciaments, però era cops d'estat. Avui diríem un cop d'estat. El que passa que aquests pronunciaments, és veritat que eren cops d'estats sense violència. No hi havia sang al carrer. Diguem que eren, arribaven uns i apartaven els altres i s'hi posaven. En la qual Barcelona es va sumar a la revolta perquè estava en contra dels moderats i va tornar Espartero a ser president del govern. A Catalunya resulta que es fa un atac obrer contra la cefactina. Les cefactines eren unes màquines de filar, com aquesta que veiem aquí. Aquí és una foto d'una màquina de filar. Amb un acte de ludisme que ja s'havia iniciat a Anglaterra d'anar contra les màquines. Anar contra les màquines perquè deien que treien feina a la gent. Algo així. Llavors, les associacions obreres sortien de la clandestinitat. Què va passar? Clar, amb la industrialització, tot el procés productiu que abans estava disseminat pel territori, en les diferents comarques, poblacions, fer les peces de roba que calien, clar, amb la industrialització resulta que ara ja tots els obrers estan junts, a dins d'una fàbrica. S'ajunten potser 700 o 800 treballadors i llavors, clar, ja comencen a dir, escolta, tu, quan estava un a Prats de Lluçanès i l'altre a Tremp, doncs difícilment es podien d'acord per dir anem a defensar els nostres drets. Però quan estan ja agrupats a dins de fàbriques... Les colònies. No, bueno, i abans de les colònies, perquè abans de les colònies les fàbriques es van instal·lar a Barcelona, a les rodalies de Barcelona, abans d'arribar a les colònies. Per arribar a les colònies, també. De fet, les colònies és un intent dels empresaris d'aïllar els treballadors, portar-los a un lloc concret, donar-li vivenda, capellà, escola, metge, el que calia per tenir un clima allà tancat i que no us va lloguer. Però aquí encara no, aquí les colònies encara no estaven, les fàbriques es anaven muntant sobretot alrededor de Barcelona. Per què alrededor de Barcelona? Després en parlarem. Perquè aquestes indústries el que necessitaven en aquell moment era carbó per fer funcionar les màquines. I el carbó a Catalunya era poc i dolent. I car de portar des de Cercs o des d'Eurassa a Barcelona. I era més barat portar amb vaixell el carbó d'Anglaterra. Més barat i més bo, a més. La qual cosa va fer que, clar, tota aquesta indústria d'entrada, inicialment, naixés a l'entorn de Barcelona, entre Barcelona, Maresme i tots les rodalies. Llavors eren tot pobles disseminats, de Barcelona. Poble Nou, Sant Martí de Cogular, tot això era... Sí, clar, tot això. Llavors, la qüestió és que el 1856, primera confederació sindical catalana, il·legal, perquè fins al 1868, no va haver-hi una organització sindical catalana legal, que eren les tres classes de vapor en el sector tèxtil. Ja ho veurem després. La qüestió és que tot aquests aldarulls que van muntar els obrers contra les cefactines va fer que el governador militar de Catalunya, Juan Zapatero, no té res a veure amb en Rodríguez Zapatero que coneixem, vull dir, aquest és un altre Zapatero. Aquest va fer una repressió important i perseguia els obrers,
els patrons, clar, com que se sentien respaldats per aquell governador militar, doncs, bueno, treien pit i d'alguna manera es van començar a negar a negociar condicions amb els treballadors. Tot això va ser afusellat, un líder obrer, Josep Barceló, que diu que va ser executat després d'un consell de guerra sumaríssim, vés a saber quin, de quina manera, vaja, acusat de la complicitat amb un crim que s'havia produït a Olesa de Montserrat. Però, vés a saber com anaven les coses. Però, a conseqüència de tot aquest clima, entre el 2 i l'11 de juliol de 1855, Catalunya s'adjudica el presumir que organitza la primera vaga general a Espanya. El 1855, juliol. Va ser assassinat el president de l'Institut Industrial Catalunya, Josep Sol i Pedrís, i els obrers, aquesta vaga, què demanaven? Doncs demanaven jornada de 10 hores, prohibició del treball infantil, reconeixement dels sindicats, arbitratge laboral i la possibilitat de l'ingrés voluntari a la milícia. La qüestió és que aquestes peticions de les Corts les va fer amb un escrit. Pi Margall va fer un escrit a les Corts, una petició sobre aquestes reivindicacions, amb 33.000 signatures, de les quals 22.000 eren catalans. Dels 33.000 obrers que van signar, 22.000 eren catalans. I, diguem que no li van fer massa cas. Des de Madrid sempre s'havien vist aquests moviments a Catalunya, encara que no ho eren, sempre s'havien vist com a separatistes. Sempre. Avui dia també. Encara dura això. Però llavors ja es veia com a estos són uns separatistes. I en canvi era un moviment obrer que estava demanant beneficis pels treballadors, en aquest cas. A tot això, nou cop d'estat, aquí ja parlo de cop d'estat en lloc de pronunciament del general O'Donnell, un altre militar, el general Leopoldo O'Donnell. Espartero se'n va, deixa el poder, però el Donald O'Donnell, però el que es posa com a president del govern és Narváez, el moderat. Nova revolta a Barcelona i un altre cop Zapatero, aquell Zapatero, torna a fer una repressió forta a Catalunya que produeix 400 morts entre els civils i 66 entre la tropa. Ja us podeu imaginar amb els estris de l'època, perquè hi hagi 400 morts, té que ser bastant. A més de que empresonaments, deportacions, afusellaments, una repressió amb tota la regla, com diuen. I el 1858, aquest O'Donnell, aquest militar, aquest general, funda un altre partit, la Unió Liberal, que tracta de ser un partit al centre. Avui tothom parla del centre, no? Del centre. Doncs aquest també va veure això, de dir, aquí tenim els moderats, aquí tenim els progressistes, jo em col·loco al centre. I per això forma la Unió Liberal. Força centrista, entre moderats i progressistes, com dic, i del qual també formaven part el general Prim, formava part d'aquest partit, el general Serrano, que després atendria, i Antonio Cánovas del Castillo. Aquest personatge és un personatge molt important en la història d'Espanya. Ja ho veurem. Aquí era molt jove, tenia 30 anys, és un advocat andalús, de Màlaga, crec recordar, i aquest després, ja ho veurem, avui encara no, però el pròxim dia, veurem que serà una figura cabdal dins de la política espanyola del segle XIX, perquè aquest no va arribar al segle XX, de finals del segle XIX, de l'últim quart del segle XIX. Ja ho veurem.
important personatge aquest. Bé, total, que el 1858 O'Donnell arriba a ser president del govern, i a Catalunya hi havia, diguem, forces conservadores com a Mañé i Flaquer, Duran i Bas, Manel Duran i Bas i Reynals i Rabassa, que apoyaven aquesta opció centrista. Mañé i Flaquer era un periodista i escriptor, Duran i Bas era un advocat i també polític, i Reynals també era escriptor i advocat, em sembla. Mañé i Flaquer va arribar a ser director del Diari de Barcelona. Va arribar a ser director del Diari de Barcelona. El centrisme, de totes maneres, i el clientelisme d'aquests governs al final va decebre aquests conservadors catalans que d'entrada els agradava, diguem, la política que pregonava O'Donnell. De dir, bueno, aquest no està ni entre moderats ni són massa conservadors, ni són massa progressistes, però al final van quedar decebuts. Aquí tenim una foto, un retrat fet per Casas, per Ramon Casas, de Manuel Duran i Bas. Total, que el 1864 tornen els moderats al poder, Narváez al treball, i Duran i Bas, que estava allà com a diputat a Madrid, presenta a les Corts un projecte de descentralització, sempre pensant en la descentralització de la política espanyola. I Duran i Bas. Una descentralització administrativa. Bé, la qüestió és que el govern no li va fer cas. Narváez va ignorar totalment la proposta que feia Duran i Bas i van continuar amb la seva política dels moderats. I a tot això, Prim, que era de la Unió Liberal, va intentar per dues vegades un cop d'estat. Dos cops d'estat que va fracassar i el van obligar a Prim a marxar-se a l'estranger. Va fugir a l'estranger. I des de l'estranger, tant republicans com progressistes que estaven allà exiliats es van manifestar contra Isabel II, contra la reina. I a l'agost de 1866 vam signar el Pacte d'Ostende, que per iniciativa de Prim i firmat per progressistes, el Partit Demòcrata, que eren pocs, el Partit Demòcrata era petit, s'havia fundat a la dècada dels 40 i el signen. I després, el 1868, s'hi afegia la Unió Liberal. O sigui que des de l'estranger es feia... Això és una cosa que després es repetirà al segle XX amb el Pacte de Sant Sebastià, ja parlarem. Vull dir, des de l'estranger es posen d'acord les forces que estan a l'exili i les que queden a dins, que estan d'acord amb ells, per anar per destronar, com diu aquí, a Isabel II. Quedem aquí. S'han posat d'acord, hem de fer fora a Isabel II i anem a veure què passa. Ara, abans d'entrar a veure què passa, després que Isabel II es veu obligada a marxar, ja us ho dic ara, es veu obligada a marxar, com va marxar en el seu dia Alfons XIII, doncs anem a veure a Catalunya la industrialització. Com va anar tot aquest període que Catalunya es va industrialitzar, com va anar aquest tema. Bé, l'activitat econòmica a Catalunya en la dècada dels 40, o sigui, es va produir una integració amb l'economia espanyola i, sobretot, incloent-hi Cuba i Puerto Rico. Cuba i Puerto Rico eren un mercat molt important per Catalunya. Després veurem per què aquí no ho dic, però després sí que ho dic. La quantitat de catalans que hi havia a Cuba. Impressionant. Amb negocis, vull dir, no estaven allà treballant les plantacions de sucre, precisament. I estaven per allà per allà. La qüestió és que, clar, exportació del tèxtil, derivats del vi, encara, el tema del vi continua endavant, el tema de vinícola,
i començar el creixement. Aquí, a la dècada dels 40, estem parlant, començar el creixement industrial. Expansió agrària i una xarxa de transports que dinamitzar el consum. Clar, la xarxa de transports va anar creixent, tots sabem, el 1848 arrencava el primer tren, el primer ferrocarril entre Barcelona i Mataró, i clar, el ferrocarril, que després, a la dècada dels 50 i 60, es aniria desenvolupant, això va suposar per la indústria catalana un gran avenç. El ferrocarril era important. La qüestió és que, com diu aquí, entre el 50 i el 80 el PIB català es va duplicar. Es va duplicar en 30 anys, el qual entenc que no està mal. Llavors, clar, com a conseqüència de tot això, Catalunya es convertia en la fàbrica d'Espanya pel creixement de la demanda interna, per la progressiva generalització del ferrocarril, com hem comentat, per les inversions procedents d'Amèrica, la repatriació de capitals que venien d'Amèrica. Llavors, de la gent que havia anat a fer fortuna més o menys legal, de tot hi havia, aquells capitals són els que van ajudar a la industrialització aquí a Catalunya. I després, al final del segle, als últims anys del segle, ens trobem amb que la fil·loxera a Europa arruïna les vinyes, sobretot de França, i abans que arribi a Catalunya, també arribaria a Catalunya, va arribar malauradament, però abans d'arribar a Catalunya, la fil·loxera va produir el que es diu aquí un riu d'or, la febre d'or, aquí a Catalunya, abans d'arribar. Després, quan va arribar, es va arruïnar tot, no? Però, paral·lelament a tot això, a tot aquest desenvolupament industrial, els conflictes socials anaven creixent. El que dèiem, escolta, concentració de treballadors, i això provocava, si no malestar social, perquè el malestar social ja hi era, però sí que eren conscients de que estaven sent maltractats, o es consideraven maltractats. Bé, la població catalana en aquest temps, el 1855, es fa un cens i es van comptabilitzar 1.652.000 habitants. Com diu aquí, augment malgrat les condicions de vida desfavorables i les carències sanitàries, perquè com que l'economia anava bé, també la natalitat es anava incrementant, malgrat que la mortalitat no baixava tant. Així com augmentava molt la natalitat, els matrimonis tenien més fills, la mortalitat no. Inclús penseu, com diu aquí, la mortalitat infantil, la meitat del segle XIX, desaparició de gairebé la meitat abans del primer any de vida. Però, clar, les condicions higièniques eren fonamentals i eren molt dolentes en aquesta època. A partir de la dècada dels 60, llavors hi ha un descens de natalitat. Malgrat tot això, l'augment de la població catalana va ser el doble de la resta d'Espanya, l'augment de la població en aquesta època. Malgrat les epidèmies, que hi havia epidèmies mortíferes, però que a Espanya tenien més incidència, com va ser la verola, la febre roja i el còlera. I altres malalties, poder menys agressives, però també que existien, com la tuberculosi, la sífilis, el tifus i el paludisme. I clar, amb les condicions higièniques que hi havia, que ara parlarem a les ciutats, doncs això era greu. Processos migratoris. L'emigració catalana a Cuba i països del Riu de la Plata. Aquí hi ha unes dades. Diu que el 1858 el 20% dels residents espanyols a Cuba eren catalans. Una quinta part dels espanyols que venien de la península a Cuba eren catalans.
i el 29% dels comerciants eren catalans a l'Havana i a Santiago de Cuba el 65% dels comerciants eren catalans. Que Santiago de Cuba era la segona ciutat de Cuba després de l'Havana. I aquesta gent, clar, no solament feien negocis legals, sinó que també feien negocis il·legals com era el tràfic d'esclaus. No fa gaire vam fer un documental a la TV3, que si no sé si veu tenir oportunitat de veure, molt interessant, sobre el tràfic d'esclaus dels catalans. Aquí sempre parlem del marquès de Comillas, Antonio López, que sembla que és el que era l'esclavista número 1, però no era l'únic. N'hi havia molts. Poder no tan famosos com el marquès de Comillas, però també. La qüestió és que, a més, també es va produir, ja comença l'emigració del camp a la ciutat. Comença l'emigració del camp a la ciutat, de tal manera que Barcelona passa de 227.000 al 1857 a 533, o sigui, augmenta, en poc més de 40 anys, un 134% la seva població. L'augment de la immigració, sobretot, el descens de la natalitat que es va produir a Catalunya va ser substituït per la immigració, que inicialment venien de València i d'Aragó. Els immigrants primers que van arribar a Catalunya venien de València i d'Aragó. D'acord? La població rural, això que la població rural comença a reduir-se, l'altre dia us parlava del fenomen que això va produir que el preu de la mà d'obra en l'àmbit rural pugés perquè faltava gent. Va fer augmentar els salaris en el camp. Contràriament, fugia la gent del camp perquè no tenien res i s'anaven a la ciutat per buscar-se la vida i això beneficiava els que es quedaven al camp, perquè els treballadors, diguem, del camp, perquè els hi feia pujar el preu, el salari. Al camp, dinamisme de l'agricultura, creixement del mercat interior, a ponent i al nord teníem cereals i llegums, al sud i al centre vinya, arròs al delta, la vinya va continuar sent l'estrella, aquí encara, i exportació, com us deia, a la resta de l'estat i a les Antilles. Aquí, en aquesta època, ja havíem perdut les altres colònies. O sigui, totes les altres colònies, Argentina, Mèxic, Colòmbia, tot allò, a la dècada del 1820 ja estava perdut. Ja estaven independents. El 1810 van començar a lluitar per la independència, va començar Mèxic i Colòmbia, van ser els primers que van començar, i el 1820 ja tots aquells, ja només quedava, a Amèrica, només quedava Cuba i Puerto Rico. Cuba i Puerto Rico, aquí. I un altre tema interessant, saber, avui dia parlem molt del canal d'Urgell, doncs saber que va estar construït entre 1847 i 1861 per donar aigua del Segre a les comarques de Ponent. Per portar. O sigui que el canal d'Urgell, que avui dia està una mica de moda perquè no hi ha aigua o perquè no té l'aigua que necessita... Davant tanca. Sí, per això, dimarts, em sembla, no? Doncs va estar construït el 1847 i 1861. El ferrocarril va ser fonamental. Primer les comunicacions. La premsa, des del 23 al 68, fins a la revolució, aquesta que parlarem, la premsa estava controlada per l'autoritat política. No es podia publicar el que tu volies. Cuidado. Això ho hem viscut també nosaltres, els que tenim l'edat que tenim. I ho vivim. Bé,
Ara poder no tant. Home, a veure, no està controlada, però està tota... Comprada. Vale. Però no tota, no crec que tota, però bueno, és igual. La qüestió és que aquí estava. Va haver-hi 3 veus d'etapes de llibertat, però res. Gairebé tota la premsa en castellà. El Diario de Barcelona, no Diari de Barcelona, Diario de Barcelona, en castellà, va estar fundat en 1792 i era el mitjà de comunicació de premsa més important a Catalunya, des del 1792. I es van fer algunes publicacions culturals, literàries, com el Vapor, que també era en castellà, el verdader català, aquest va ser en català, primer en català, i el calendari dels països. Bé, el 1850 s'implanta el servei de correus, el 1852 el telègraf i el 1877 la primera línia de telèfon. Barcelona-Girona. Entre 1877, el primer telèfon, entre Barcelona i Girona. I a partir de 1868, que hi hauria una mica més de llibertat, la premsa donaria pas a que es anés construint una opinió pública entorn a la situació. El ferrocarril, tots sabem que el 1848 a Catalunya va estar finançada amb capital privat. La xarxa catalana finançada, mentre a la resta d'Espanya era capital estranger. Primer ferrocarril, ja ho hem parlat, Barcelona-Mataró el 48, i en aquestes dècades dels 50 i 60 va haver-hi un gran impuls. Per exemple, la línia Barcelona-Girona, tant per Granollers com per Mataró, el 1862 ja funcionava. El 1854 ja arribava a Granollers, la xarxa, el tren, de Barcelona a Granollers, arribava al 54. Barcelona-Madrid ja va funcionar el 1863. Arribava a Manresa al 59, a Lleida al 60 i al 61 a Saragossa. I la línia Barcelona-València al 67, quan el 54 arribava a Molins de Rei i el 65 a Tarragona i Tortosa. Al 67, quan va arribar Barcelona-València, hi havia ja una crisi financera que va fer que les companyies ferroviàries fessin fallida, la majoria d'elles. Per què? Perquè s'havia mal previst quin seria el trànsit tant de mercaderies com de persones. No cal dir que a Espanya la xarxa ferroviària es va construir, això ja segur que ja ho sabeu, perquè s'ha parlat moltes vegades, de manera radial. Que tot anava a parar a Madrid i tot sortia de Madrid, el quilòmetre zero. I això potser va ser un error, segurament. Altres trens, que hi havia altres línies, aquí tenim un mapa de les diferents línies a Catalunya. Aquest mapa és del segle XIX, se ferrocarril entre el 44, home, el 44 no, 82. Bé, aquí tenim que el 63 ja anava de Barcelona a Sarrià, Montcada, Granollers-Vic, aquesta línia, de 1875, ja arribava a Vic. Granollers, com sabeu, té dues línies, una que va cap a Girona i una altra que ve cap aquí. Vic, Ripoll, Puigcerdà. Puigcerdà arribaria al segle XX, no al segle XIX, encara. I el 80, aquesta línia de Vic-Ripoll feia la derivació cap a Sant Joan de les Abadesses. Per què Sant Joan de les Abadesses? Perquè allà hi havia les mines de carbó d'Ogassa, al costat. I es va construir aquesta línia per mirar de baixar el carbó, que després diguem que no donava el rendiment que s'esperava, per baixar el carbó des d'Ogassa cap a Barcelona. Igual que aquesta línia que veiem Manresa-Berga-Olvan, per baixar el carbó de Cercs.
baixar el carbó cap a Barcelona. Aquí és on estaven les fàbriques que anaven amb màquina de vapor. Perquè abans que parlaves de les colònies, aquelles anaven amb, com es diu? Turbines. Amb turbina, exacte, amb turbina de l'aigua que bellugava l'aigua del riu. Vale? Però les màquines de vapor, les indústries que funcionaven amb màquina de vapor estaven a Barcelona i a l'àrea de Barcelona, al Pla de Barcelona. Clar, i el carbó havia de baixar des d'allà, però al final es va veure que aquell carbó que venia de Cerc, que venia d'Ogassa, primer van venir de Calaf. A Calaf també van haver-hi unes mines de carbó que es veu que van durar poc, va donar poc rendiment, i llavors no hi havia tren a Calaf, naturalment. Però aquestes tampoc van donar el rendiment. I al final, com deia abans, les màquines de vapor de les indústries de Barcelona funcionaven amb carbó anglès, que venia amb vaixell. Bé, el sistema financer, home, doncs clar, es va implantar, es nodria de l'agricultura, el comerç, la repatriació de capitals, i així, d'orígens divers. Venia capital i ningú mirava d'on venia, no passa com ara, que fas una transferència de 1.000 euros i et miren aviam que no sigui blanqueig de diners, no? Doncs allà venien els diners de saber d'on i ningú mirava d'on venia, però diguem que va afavorir el creixement de la indústria i de la banca a Barcelona, que va durar poc, però va. Es va crear el 1444 al Banc de Barcelona, estava creat per uns comerciants industrials amb Manuel Girona al capdavant. Es va fundar també al mateix any la Caixa de Barcelona, amb la Societat Econòmica d'Amics del País, l'Ajuntament de Barcelona, la Junta de Comerç, i la Caixa de Sabadell 10 anys després, el 1854, per industrials sabadellencs amb Pere Turull al capdavant. Companyies de crèdit es van crear també, però el 1866, aquella crisi financera que jo us he dit abans que va arrossegar les companyies ferroviàries cap a la fallida, també va arrossegar a moltes entitats d'aquestes financeres. Bé, la Caixa de Barcelona l'hem tingut fins al segle XX. Potser jo l'he tingut en compte, la Caixa de Barcelona. I la Caixa de Sabadell també ha existit. El Banc de Barcelona sí que no. Bé, la revolució industrial, el que dèiem, els recursos energètics, doncs clar, al final era l'aigua i tampoc era per tirar coets, l'aigua que teníem. Ja molt més cara, que ara, però tampoc no tenim rius força cabalosos, no? Llavors això va fer que a la llera dels rius creixessin els molins de paper, farina, amb rodes hidràuliques. La força hidràulica, a les colònies industrials, van haver-hi fins a 80 colònies, aproximadament, és un nombre, quasi fins a unes 80 colònies tèxtils alrededor del Ter, el Llobregat, i jo afegiria el Cardener. Jo afegiria també el Cardener aquí, que no l'he posat. Mentre a la ciutat, com us deia abans, la indústria anava amb vapor, amb màquina de vapor. El carbó, com us deia abans, és quasi de poca qualitat i el carbó anglès era el que era. La qüestió és que el 1861 el 62% del total energètic espanyol estava a Catalunya. El 62%, en aquest any. I el tèxtil, diguem, absorbia més de 3/4 parts i el cotó més de la meitat de tota aquesta energia. I el cotó s'emportava la palma. Després veurem per què no hi havia altres tipus d'indústria. Però bé, total, que al final del 19, el 70% era consum encara de carbó, abans d'entrar l'electricitat, la segona revolució industrial que vindria al segle XX ja seria basada en l'electricitat,
Vale? Però aquí, a finals del 19, encara estaven funcionant o amb carbó o amb turbines. Vale? A finals del 19. Després, quan ve l'electricitat, ja és una altra història. Ja és un altre model. La revolució industrial, bueno, canvis que va significar, no? Pues, ja ho hem parlat, canvis en les formes de producció i de consum, s'introduí la infància i el treball de la dona. Aquí els que en sabeu del tema, treballant als telers, diguem, les mans d'una criatura o d'una dona eren molt més productives que la dels homes, no? Domingo? Les dones... Bueno, tu no hauràs viscut els nens, però les dones sí. Nens també? Soc el 37, jo, Sí, però nens de quina edat? Aquí ja van ser nens de 10 anys, Els inspectors, els nanos es fotien sobre els continus de fiol. Però estem parlant de 10 anys aquí, 14 o 15 anys, clar. Però això són els continus de fiol. Sí, però és que després veurem, no sé si aquí ho dic per alguna banda, de que les organitzacions obreres, una de les reivindicacions que volien era que els nens no fossin menors de 14 anys. Sí. No fossin menors. Però aquí no, Aquí anaven crius de 10 anys. Crius de 10 anys a treballar a les fàbriques tèxtils. Això per què? Perquè els telers... Bueno, això el Domingo no s'ho pot explicar. Perquè quan es desfeia, es parava la màquina i havies de fer un nus, no? Un nus a la tela perquè continués la màquina treballant, es trencava el fil, entrava els fils, no? Es trencava un fil, hosti, tenies de fer un nus i tal. Però el nus no era agafar els dos caps i lligar-se, sinó que era entrar un cap així i fer el nus, perquè era el nus més prim que hi havia. O sigui que un filet les mans d'un home, en canvi una dona o una criatura, ho feien. I a part, un altre tema, és que els hi pagaven bé, que els homes. El salari d'una dona i d'una criatura, ja t'ho pots imaginar, era molt inferior al salari d'un home. Bé, la qüestió és que aquí la indústria hidrometal·lúrgica no va reeixir perquè no som un país que tenim ni carbó ni ferro. No tenim ni carbó, bon carbó, ni tenim ferro. Així com el País Basc sí que va reeixir la indústria hidrometal·lúrgica. Per què? Perquè ells tenen ferro i tenen el carbó d'Astúries. Tenien el carbó d'Astúries. Llavors, allà al País Basc i a Astúries també s'havien muntat les grans empreses hidrometal·lúrgiques. Malgrat tot, aquí sí que va reeixir una empresa, la Maquinista Terrestre i Marítima. Aquesta sí que va tenir èxit. A més, cal dir que aquesta empresa, que va estar fundada el 1855, un dels fundadors d'aquesta empresa era Valentí Esperó, que era nascut a Llívia. Era originari de Llívia, Valentí Esperó. Els seus pares eren originaris de Sallagosa. O sigui que, diguem que és una celebritat, no? D'alguna manera podem dir que va sortir d'aquí de la Cerdanya. Llavors, clar, la indústria catalana es va sobretot volcar en el tèxtil. Sobretot en el tèxtil, no? El cotoner, el llaner i la resta de la indústria, i la paperera. Després, amb l'electricitat, a la segona revolució industrial, ja vindrà la química també, amb la societat anònima Cros. Amb la Cros. Però encara no. La química aquí encara no havia agafat cos, la indústria química. Després l'agafarà, al cap dels anys. Llavors, els factors que van influir a la revolució industrial, a favor tenim la màquina de vapor, les noves màquines tèxtils, perquè el 1860 la filatura de cotó i part del tissatge ja estaven mecanitzats. Ja hi havia màquines que el 1860 ja
feien aquestes feines, no? Després el ferrocarril també va ajudar i la capacitat creativa dels industrials, dels empresaris catalans. I en contra, què teníem? La baixa capacitat de consum espanyola. Què passava? Aquesta baixa capacitat de consum espanyola feia que la indústria es veiés obligada a exportar. Clar, mentre van durar les colònies de Cuba i Puerto Rico, es va exportar molt a Cuba i Puerto Rico, perquè a la resta d'Europa era molt difícil exportar. No podíem competir amb anglesos, francesos, holandesos. No, la indústria catalana, del cotó, la de llana, de l'esquerra, que fos. Per altra banda, també trobaven que per part de l'estat espanyol, no hi havia interès en la indústria. El seu interès econòmic estava sobre l'agricultura. Estava bolcat a l'agricultura. La indústria la veien com una cosa que no els generava interès. Això va fer que l'encariment dels tipus d'interès, a causa de l'endeutament de l'Estat, també anés en contra. Total, que la falta de competitivitat a nivell internacional demanava protecció, que és el que hem comentat abans. En quant a la urbanització, l'augment de la població va fer que les ciutats, sobretot, que és on anava a parar molta gent que venia del camp i anaven a les ciutats a treballar a la indústria, les ciutats quedessin petites. Per què? Perquè la majoria de ciutats estaven encerclades per muralles. Barcelona, entre elles. Però no solament Barcelona, Girona, Lleida, Manresa, Vall, totes estaven encerclades per muralles. Llavors, què va fer? Què va passar? Perdó. Aquest fenomen el que va fer és que, sobretot a Barcelona, pensem a Barcelona, que és la més gran, es anessin construint, immobles en males condicions de salubritat, d'higiene, fatal, molt malament. I la concentració de gent molt uns sobre els altres, i això creava problemes de salubritat entre la gent. Llavors, clar, els primers passos que es van plantejar, hem de derribar les muralles, hem de fer que les ciutats, no Barcelona, però les demés, també, les demés ciutats, s'expandeixin. No podem... La pressió del creixement de la població que hi havia sobre les ciutats era insostenible. Llavors vam començar a pensar en derrocar les muralles i, a part d'això, crear serveis públics d'aigua, gas, a finals del 19 i a finals del 19 i principis del 20 ja també pensar en l'electricitat. Llavors, clar, què va passar a Barcelona? Van anar creixent els pobles al costat, vull dir, també ha passat. Barcelona ha quedat allà, potser per temes econòmics, de preus, però ha anat fent créixer els pobles al costat. Aquí també. Aquí Sant Andreu del Palomar, Gràcia, Sarrià, les Corts, tot això eren pobles que van anar creixent perquè a Barcelona ja no s'hi cabia. Clar, al final aquests pobles a final del 19 van estar tots absorbits per Barcelona, com ja sabem. I com a conseqüència de tots aquests problemes que s'estaven plantejant, el 1854 Barcelona obté el permís d'enderrocar les muralles. El 1850 diuen, ja pots tirar les muralles avall i expandir-te. I és quan, el 1859, s'aprova el Pla d'Ildefons Cerdà. Pla d'Ildefons Cerdà imposat per Madrid, perquè a Barcelona, la burgesia i l'Ajuntament de Barcelona havien aprovat un projecte d'Antoni Rovira i Trias, que és el senyor que està sentat allà a la plaça Rovira de Gràcia, que estava inspirat en el model de París.
Aquest home havia fet una proposta que havia estat aprovada per l'Ajuntament i per la burgesia, inspirat en el model París. Bé, jo diria, no sé si esteu d'acord, però al final poder la decisió d'imposar a Madrid del Pla Cerdà penso que ha estat un èxit, no? No sé com hagués quedat el Pla de Rovira, no ho sabem, no. En fi, podríem fer una reconstrucció virtual, com es fan ara, però no ho sé. Però en qualsevol cas, diguem que el Pla Cerdà, al meu entendre, ha estat un model d'èxit. I el 1875 es van començar a enderrocar les muralles de Girona. Bé, havíem deixat la política espanyola que anaven tots contra Isabel II, tots. Bueno, es va produir una crisi de subsistència el 1868, 2 anys sense pluja, ostres, toquem ferro, toquem fusta, no? 2 anys sense pluja, elevat preu del blat, terrible crisi industrial, en fi, un problema greu econòmic. Llavors, burgesos liberals i obrers contra la política de Narváez, dels moderats, que són els que estaven al poder en aquell moment. No estem d'acord. I al setembre de 1868 hi ha un pronunciament contestat, torno a dir, a Cádiz, dels generals Serrano i Prim i de l'almirall Topete, un altre militar. Aquests es van pronunciar i van obligar a la reina a marxar d'Espanya. La reina va marxar d'Espanya, se'n va anar a l'exili i al mateix temps resulta que esclatava la Primera Guerra de Cuba. La primera, només van haver-hi 2, la primera, la segona va ser la definitiva, no? Però la Primera Guerra de Cuba va durar 10 anys, que es va acabar amb la paz de Zanjón, que es diuen. I va començar el 68 fins al 78, aquesta Primera Guerra de Cuba. Clar, aquesta Guerra de Cuba va tenir molt ressò a Catalunya perquè hi havia molts interessos catalans a Cuba. I els catalans, els burgesos, diguem, la gent que tenia interessos econòmics a Cuba, diguem, anaven a favor de l'estat espanyol. És a dir, no els hi heu de donar la independència. Per què? Perquè tenim molts negocis allà. Vull dir que mano dura contra los revueltos independentistas cubanos. Inclús la Diputació de Barcelona, com diu aquí, va reclutar un miler de voluntaris per anar a lluitar allà, per defensar els interessos de, com abans hem dit, la quantitat de catalans que hi havia allà amb interessos. I a Catalunya, a poc a poc, va agafant pes l'ideal del republicanisme federal. A poc, i aprofitant aquest cop d'estat i aquestes revoltes que van haver-hi com a conseqüència del setembre de 1868, es van quemar presons, casetes de burots, símbols, i es reclamaven, com diu aquí, llibertat d'expressió i associació. El republicanisme assumia el reformisme social i a Catalunya, diguem, les classes populars estaven pel republicanisme federal. Les classes populars es van apuntar a aquest republicanisme federal. Vull dir, perquè estaven tips dels moderats i, per altra banda, els progressistes, quan havien governat, tampoc els havien solucionat els seus problemes. Per tant, ve la proposta d'un nou model polític, que és el republicanisme federal, i doncs, anem aquí. Després vindria l'anarquisme, això és altra cosa, ja en parlarem. La qüestió és que arrel d'aquesta petita revolució, dic jo, es va implantar el sufragi universal masculí pels majors de 25 anys, llibertat de culte, que fins llavors no hi havia hagut,
Elecció democràtica d'alcaldes, tema molt important, elecció democràtica d'alcaldes que fins aleshores havien estat nomenats des de Madrid o bé directament, en el cas de les ciutats grans, des del govern de Madrid, o a través dels governadors civils, o les poblacions més petites, com després hem vist al segle XX, a l'època del franquisme. Lo mismo. Perquè dominar el territori, governar el territori és molt important per la gent. Per això la gran importància ara de les eleccions municipals que hi haurà, ara d'aquí poc. El dret d'associació obrera, aquí ja, diguem, les associacions obreres o les organitzacions obreres ja es podien legalitzar, fins a llavors no. Hi havia associacions obreres, però en la clandestinitat. Aquí no, aquí ja es podia. I l'abolició de les quintes, i supressió de la taxa de costum. Però, clar, Prim i els altres generals que havien donat el cop d'estat, sobretot Prim i Serrano, aquests no estaven, no volien revolució social ni un sistema republicà. Això no estava al cap d'aquesta gent, no estava al cap d'aquests militars. No, on aneu a parar? No, aquí es va muntar un govern provisional del general Serrano, amb Prim al ministeri, i van, diguem, descapçalar tots els moviments o associacions revolucionàries que hi havia arrel del cop d'estat que havien donat ells. Volien, aquests generals, volien un règim autoritari centralista. I republicà, no ni hablar de república. Però no hi havia rei. No hi havia reina, la reina havia marxat. Volien una monarquia, però de moment no tenien rei. Però ara veurem què van fer. Total, que van haver-hi unes primeres eleccions municipals, al desembre del 68, i al gener del 69 unes generals. Fixeu-vos, a Catalunya, la majoria, en aquestes generals, a Catalunya la majoria de diputats republicans eren republicans federals. 28 diputats de 37 eren republicans federals a Catalunya. El que passa és que la resta de l'Estat no va acompanyar els republicans federals, perquè en total, al final, eren, a tot Espanya, 57 diputats de 304 que hi havia al Congrés. I per altra banda, els republicans, els que es deien republicans a la resta d'Espanya, no a Catalunya, a la resta d'Espanya, no pensaven tant en una federació d'estats, una federació de veritat, sinó que pensaven més en una descentralització. No era el mateix. Els republicans federals tenien una idea de dir, bueno, un estat com estava als Estats Units, era el model. Els Estats Units era el model. Els Estats Units havia fet la seva revolució a finals del segle XVIII i havia estat un estat federal. Això és el que volien els federals catalans. Però els federals espanyols, que també s'autonomenaven republicans federals, ells el que veien era una qüestió de descentralitzar el poder a la resta del país. Bé, reacció del moviment, lluitar contra la política de Serrano, clar, com que és una política centralista, i llavors no transformava l'estructura de l'Estat. El federalisme, com deia, atreia obrers i pagesos parcers pel seu reformisme social, que no volia que la burgesia no volia. La burgesia s'aliava amb moderats o progressistes, però el moviment obrer i els pagesos veien l'altre model com a possible solució als seus problemes. Es propugnava aquest moviment federal la desaparició de l'estat centralista, creació de regió, i els principals teoritzadors d'aquest republicanisme federal van ser Francesc Pi i Margall i Valentí Almirall, i altres membres d'aquest Partit Republicà Democràtic Federal, que
no hi ha recollit aquí. Però, com diu aquí, sense intencions independentistes. Estan pensant en un model federal de país, però sense pensar en la independència. Ningú parlava d'independència. D'acord? I amb el federalisme s'esperava resoldre, no?, un estat federal, la revolta cubana i aconseguir la unió de Portugal. No sé, això d'aconseguir la unió amb Portugal no ho tinc gaire clar com ho volien fer, perquè Portugal era un altre estat, però sí que el tema de Cuba i Puerto Rico, potser sí que una solució federal hagués pogut donar a aquella gent d'allà, de Cuba i Puerto Rico, un model d'estat que l'haguessin acceptat, o no, no ho sé, però d'entrada era una sortida. Però diguem que l'estat espanyol va optar per la repressió. I, a part d'això, el federalisme català estava dividit. Diguem que els catalans, diguem sempre, però bé, estava dividit. Hi havia els moderats, que es deien els benèvols, i, per altra banda, els radicals, que eren els intransigents. Dels moderats, la figura cabdal era Pi i Margall, i dels radicals, la figura cabdal era Valentí Almirall. Aquests, els moderats, eren partidaris d'una federalització des de dalt. Des de dalt nosaltres farem la... Mentre que els radicals deien no. La federalització del país s'ha de fer des de baix, des de fora, des de les regions, o des de les províncies, mentre que els benèvols ho volien fer des de Madrid. I a Barcelona teníem com a portaveu el diari La Razón, no és la d'ara, no? La d'ara no és republicana, precisament. La Razón, i Pi i Margall. I acusaven els intransigents de ser més catalanistes que federals. Vosaltres el que passa és que sou més catalanistes que federals. I els intransigents els deien que vosaltres el que sou més descentralitzador, no sou autèntics federals. La qüestió és que se les tenien, com ja estem acostumats a veure avui dia, els uns contra els altres. Però aquí el que vull dir amb això és que el republicanisme federal a Catalunya no anaven tots a una. Hi havia diferents maneres d'enfoc amb personatges importants al front. Aquí tenim el Mirall, el maig del 1862 fa un pacte, un pacte de Tortosa amb els republicans federals dels altres països de la Corona d'Aragó. Que després, a altres llocs d'Espanya, també es va fer el mateix, a Córdoba, Valladolid, Santiago, a Eibar, i que al final, el 30 de juliol, es va culminar a Madrid amb un pacte nacional de republicanisme federal. El que us deia abans, malgrat tot, els federals espanyols confonien federalisme amb descentralització. No ho veien de la mateixa manera que es veia des de Catalunya. Total, que arribem al setembre de 1869 i s'aprovà una nova Constitució monàrquica sense rei. Però una Constitució monàrquica. I això va provocar, algunes revoltes a tot Catalunya, a Tarragona, a Reus, a Valls, a Barcelona, a l'Empordà. Els revoltats eren els milers obrers del sud, a l'Empordà. I tot això, aquesta insurrecció contra la promulgació d'aquesta nova Constitució, totes aquestes revoltes van ser reprimides pel general Prim. I el general Prim, què fa? El general Prim es dedica a buscar un rei a Europa. Es dedica a buscar un rei o una reina. Bé, un rei. La veritat és que de reines no va buscar.
Va buscar, sí, no és veritat, va buscar diferents pretendents, alguns que no els hi van interessar, que van dir que no vull saber res, i altres que les Corts, que a ells els interessava, l'indicat, però que les Corts espanyoles no el van rebutjar. La qüestió és que al final es va arribar a un que sí va acceptar i les Corts espanyoles van dir que vale, que d'acord, que va ser Amadeu de Savoia. Amadeu de Savoia era fill del rei Víctor Manuel II d'Itàlia. Aquest rei era el primer rei que va tenir Itàlia, perquè Itàlia s'havia unificat tots els estats i ducats i la diferent organització política que hi havia a Itàlia es va reunificar el 1861 i van nomenar com a rei a Víctor Manuel de la Casa de Savoia. D'acord? Però, clar, què va passar? Que els catòlics espanyols estaven escandalitzats perquè resulta que estaven nomenant com a rei a Amadeu, fill de Víctor Manuel, i aquest Víctor Manuel li havia tret els estats pontificis i Roma li havia tret el papa. En la unificació, el que eren els estats pontificis i Roma mateix va formar part de la nova Itàlia unificada. I això era treure-li poder polític al papa, que era Pius IX. I això als catòlics espanyols no els hi agradava. De totes maneres, aquest pobre home, aquest Amadeu, ja veurem que no va tenir gaires amics aquí. Perquè el problema que va tenir les Corts espanyoles el van aprovar, aquest Amadeu, rei, van aprovar el novembre de 1870. El novembre de 1870 les Corts van donar el vistiplau que Amadeu de Savoia estem d'acord que sigui el futur rei d'Espanya. Però resulta, i havia de venir a Espanya, i va venir, de fet, a primers d'any de 1871. Doncs el dia abans de venir, el seu padrí a Espanya, el general Prim, va ser assassinat a Madrid. La qual cosa, clar, aquest home diu, hosti, el més valedor de mi, podríem dir el meu padrí aquí a Espanya, que és el que vinc de la mà d'ell, el maten just el dia abans de jo arribar. Per què el van matar? No hi he entrat en les... S'especula que Prim, a la guerra de Cuba, primera guerra de Cuba, Prim estava per un arreglo amb els independentistes, per un arreglo amb els americans. Perquè els americans, els nord-americans, s'entén, havien fet una oferta per Cuba. Estaven disposats a pagar per Cuba. La comprem. Però l'estat espanyol va dir que ni hablar, que Cuba era espanyola i no se hable más. I Prim estava per escoltar els americans, d'alguna manera, no? Dir, bueno, posem-se d'acord amb els americans perquè aquests encara ens pentinaran, com va passar, com al final passaria, no? Vull dir, la qüestió és que van matar Prim el dia abans que arribava Amadeu a Espanya. I, bueno, el 1870, una insurrecció contra les Quintes, aquí a Catalunya, que el general Ramírez va bombardejar Gràcia, els federals presos foren deportats a les Illes Balears. Aquí sempre els enviaven o a les Illes Balears o, en el pitjor dels casos, els enviaven als presons del nord d'Àfrica. Que també. Total, que entre el gener del 1871 i el febrer del 1873 Amadeu I va ser rei d'Espanya. Aquest home no va tenir pràcticament cap apoyo per part de la classe dirigent espanyola, perquè ni el volien els carlins, ni els republicans, ni l'Església, ni l'aristocràcia.
aquest pobre home va passar com va poder aquests 2 anys, del 71 al 73, amb unes crisis de govern quasi permanents, i el 1871-72, que va haver-hi unes eleccions amb un alt abstencionisme, doncs clar, van fer veure a aquest home que jo sense apoyos, sense ningú que m'apoyi, que em doni suport, no faig res. No faig res. Vull dir, com que segurament no ho necessitava per menjar, el rei d'Espanya, doncs, com diu aquí, sense aliats, abdicar l'11 de febrer de 1873. Total, que va deixar el tron buit una altra vegada, el tron d'Espanya. I a tot això, per empitjorar-ho encara més, entre el 1872 i 1876, va esclatar, va viure la Tercera Guerra Carlina. Un altre cop els carlistes es van revoltar i aquesta vegada, així com la Segona Guerra Carlina no només havia tingut efectes a Catalunya, aquesta sí que va ser com la primera, amb efectes al País Basc, Navarra, Catalunya i el Maestrat, en aquest cas. Carles VII prometé als pobles de l'antiga corona d'Aragó. Aquest era net del primer Carles Maria Isidre. Era net, aquest. Clar, el temps va passant, però diguem que els pretendents ho van heredant. El primer pretendent, que va ser Carles Maria Isidre, el germà de Ferran VII, doncs, aquest el net encara soc el pretendent, aixeca el cap, aixeca el dit. No renuncia. Total, que s'arriben a ocupar les ciutats de Reus i Vic, el 74 es fa la formació d'una junta carlista de govern a Sant Joan de les Abadesses i va acabar el 75 a Catalunya. El País Basc encara durà fins al 76. En aquest context, la Tercera Guerra Carlina va tenir aquí l'episodi que es va viure a Puigcerdà amb el brigadier Cabrinetti, que el 10 d'abril de 1873 va alliberar Puigcerdà del setge de les tropes carlines que estaven aquí al costat. I el brigadier Cabrinetti, com us deia, el 10 d'abril de 1873 i al juliol del 73 moria en una batalla contra els carlistes a Alpens, a Ripollès. Ripollès o el Berguedà? Ripollès, em sembla, no? Bé, total, que el 1876, què passa? Doncs que el carlisme i el republicanisme federal no tenen res a fer. Ja ara veurem. El particularisme català va haver de buscar-se la vida, com diríem col·loquialment. Les particularitats de la identitat, de la cultura catalana, de la ideologia política del catalanisme, va tenir que obrir vies que ja veurem més endavant que desembocarien en el catalanisme polític, que veurem a finals del XIX, principis del XX, amb els personatges que ja veurem els pròxims dies. La burgesia catalana, a la defensiva, política lliurecanvista, i el 1868, el que us deia abans, s'havia format la primera organització obrera a Catalunya. La primera organització obrera es deia les 3 classes de vapor, es deia així, principal societat obrera a Catalunya amb 8.500 afiliats del ram textil, de tots els 3 rams, de filadors, teixidors i jornalers. 8.500 afiliats a aquesta organització obrera legal. Aquesta sí que ja era legal. D'acord? Legalitzada, vaja.
La burgesia, com us deia abans, compartia intransigència contra els insurgents cubans. Volien defensar els seus interessos econòmics que tenien allà a Cuba, i no podien permetre que els insurgents que volien la independència de Cuba, aquesta gent se'n fan independents i s'han acabat els nostres béns patrimonials que tenim allà a Cuba. D'acord? Amb la qual cosa, aquests burgesos, en 1872, es van oposar a l'abolició gradual que es va començar a produir a Puerto Rico, l'abolició de l'esclavitud, l'abolició gradual de l'esclavitud a Puerto Rico, i que més endavant, el 1886, també quedaria abolida l'esclavitud a Cuba. Això no vol dir que un cop abolida l'esclavitud no hi hagués esclavitud d'amagat, de contrabando, però d'entrada estava il·legalitzada. Igual que ara estan il·legalitzades les drogues, en canvi hi ha drogues a molts llocs. Bé, a Catalunya es va anar produint una penetració del col·lectivisme internacional en la versió bakuninista i la constitució de la jove Catalunya. Anem a veure què és això. L'anarquisme a Catalunya. En 1864, a Londres, es va constituir l'Associació Internacional de Treballadors, és a dir, la primera internacional. 1864, Londres. Al capdavant d'aquestes persones que van constituir aquesta organització estaven Marx, Engels i Bakunin. I llavors, el 1870, o sigui, 6 anys després, es fa aquí, a Barcelona, el primer congrés per adherir-se a l'Associació Internacional, la primera internacional. La Federació Regionalista es declarava política. Dins d'aquesta organització, després, a la Segona Internacional, hi hauria una divisió de marxistes i anarquistes. Això arribarà. Això seria la Segona Internacional. Però aquí, d'entrada, a Catalunya, es van declarar apolítics. No volem entrar en política. Així com els marxistes sí que volien entrar en política, aquest d'aquí no. Congressos a Saragossa i a Còrdova, expulsió de la minoria marxista, radicada a Madrid, i a Catalunya, el que us deia, oposició a crear un partit polític estrictament obrer i adherit a les tesis marxistes. Per què? Perquè hi havia un desencís de la política a Catalunya. Hi havia un desencís i la gent no volia saber res de la política. Nosaltres som sindicalistes. Anem a lluitar pels nostres drets com a treballadors. No anem a lluitar pels polítics. Total que el 1873, la Federació Regional Espanyola, en general, de la Primera Internacional tenia 30.000 afiliats. El 1873, que no està mal, per l'època. I 2/3 parts d'aquests afiliats estaven a Catalunya, 2/3 parts, i la resta, sobretot, entre València i Andalusia. La Jove Catalunya va ser una organització d'un grup obertament catalanista. Només va durar entre 1870 i 1875, però va obrir les portes al que seria a la continuació del que seria la renaixença cultural de Catalunya, la Jove Catalunya. Qui hi havia dins? Quins eren els fundadors d'aquesta organització? Doncs mireu, aquí es teniu Àngel Guimerà, els fundadors, Pere Aldebert, Josep Roca i Roca, Antoni Olèstia, Francesc Mateu, Lluís Domènech i Montaner, entre altres. Entre d'altres. I que tenien com a portaveu no sé si era un diari, La Gramalla, que més tard es convertiria en un seminari que era la Renaixença. Aquest grup, la Jove Catalunya,
és considerada com el precedent del partit polític que es fundaria el 1891, que es diria la Unió Catalanista. El 1891 ja es fundava un partit polític que era un partit polític catalanista i que es diria la Unió Catalanista. Doncs aquest grup, aquesta organització, aquesta gent es considera que van ser els precursors d'aquest primer partit polític catalanista que es va fundar el 1891. L'anarquisme a Catalunya i a Espanya. Bé, ostres, això ja ho hem vist, no? He anat cap enrere, home. El món obrer, el món obrer, clar, estava en plena ebullició degut a que, clar, l'àmbit industrial, o sigui, la força industrial que es va desenvolupar a Catalunya va fer que l'obrerisme creixés a Catalunya. Que les organitzacions obreres sortissin de Catalunya. Per què? Perquè hi havia ebullició degut a la revolució industrial, a les fàbriques i a tots els àmbits laborals a Catalunya. I què va passar? Com us deia abans, els fracassos polítics empenyen els sectors cap a l'apoliticisme. Cap a l'apoliticisme, que té un perill, que és passar, com defensa aquí, allunyament de la classe obrera i passar a l'acció directa. Què vol dir passar a l'acció directa? Doncs passar a muntar aldarulls al carrer, està clar. Ja que passem dels polítics, no volem saber res dels polítics, doncs escolta, nosaltres anem a la nostra. Que seria, diguem, d'alguna manera, l'ideal anarquista que al final acabaria amb la fundació de la CNT el 1910. Però és que abans d'arribar a la CNT el 1810, ja parlarem el pròxim dia de tots els actes anarquistes que va patir la societat. Des de la bomba del Liceu fins als atemptats contra el rei, l'assassinat de Cánovas del Castillo, que en parlarem, i el procés de Montjuïc, tot això. Però això ho veurem per sortir. Durant la restauració, que seria en aquest moment, el moviment obrer es refugia en activitats, diguem, va ser perseguit, evidentment, va ser perseguit el moviment obrer, ell va refugiar en activitats, diguem que les seves reivindicacions eren sistemàticament castigades. I la comunicació es va convertir en l'element de la millora social. La taxa d'alfabetització va pujar a Catalunya, es van crear els casinos, centres i ateneus, on es feien discussions, intercanvis intel·lectuals, es van difondre les teories de Darwin, el qual va fer baixar la influència de l'Església en aquestes societats, obreres. La influència de l'Església va anar cap avall. L'associacionisme, com deia, Ateneus, es va fundar al Centre Excursionista de Catalunya el 1890 i els cors claver es van fundar el 1864. L'associacionisme es va anar estenent a Catalunya. I l'objectiu de totes aquestes associacions era la formació del poble en el catalanisme polític. Era l'objectiu que buscaven totes aquestes associacions. El poble l'hem d'impregnar amb el catalanisme polític. Bé, es publicaven fulletons, novel·les populars, entre la Campana de Gràcia, l'Esquella de la Torratxa, la Tramuntana, que transmitien generalment ideologies partidàries del progrés. I, paral·lelament,
es anava extenent la maçoneria i el cooperativisme. Això era Catalunya, només Catalunya. Tot això, la maçoneria segur que existia a la resta d'Espanya, el cooperativisme no tant, però aquí a Catalunya diguem que va començar a tenir pes. Bé, i ara només uns apunts de la Renaixença. Què significava la Renaixença? Com diu aquí, va ser un propòsit de mirar enrere per buscar les arrels identitàries culturals de Catalunya i posar-les en valor en aquell moment. Hem de mirar cap enrere i rescatar tots aquests ideals culturals i d'identitat que ens han de fer forts ara davant la situació que ens trobem. Tot això va venir a partir de 1833, que Aribau va publicar Lo de la Pàtria, on allà s'identificava, em sembla que ho vaig parlar l'altre dia, s'identificava la llengua catalana amb la pàtria. Ell, Aribau, en aquesta obra, Lo de la Pàtria, identificava, escolteu, la pàtria i la llengua catalana van juntes a tot arreu. I així ha de ser. I això ha estat, és veritat, que ha estat d'alguna manera absorbit pel catalanisme polític i avui dia encara és així, penso jo. Aquesta obra d'Aribau és considerada l'inici de la Renaixença. I a part, a més Aribau, el 1841, Joaquim Rubió i Ors publicava el seu primer llibre de poesies en català amb el pseudònim de Lo Gaiter del Llobregat. I deia, aquest home, dins de la seva obra, deia: Catalunya pot aspirar encara a la independència, no a la política, però sí a la literària. Això ho deia Rubió i Ors el 1841. I el 1859 es restauraven els antics Jocs Florals, el qual seria una plataforma de difusió i de consagració social de la Renaixença, els Jocs Florals, que es van reimplantar, restaurar el 1859. A la dècada dels 60 tenim l'èxit del teatre català. Al 63 s'inaugura el Teatre Romea i el 1865, el primer drama català, Tal faràs i tal trobaràs, de Vidal Valencià. I més tard, el 1866, tenim Les joies de la Roser, de Francesc Soler Pitarda. La primera novel·la en català, des de Tirant lo Blanc, segle XVI, segle XV, perdó, des de Tirant lo Blanc, la primera novel·la catalana va ser el 1862, després d'aquella, de Tirant lo Blanc, que era L'Orfeneta de Menargues o Catalunya agonitzant d'Antoni de Buffon. Aquesta va ser la primera novel·la que es va publicar el 1862. Més tard arribarien les de Narcís Oller, les novel·les de Narcís Oller, com Les Canyapobres, La febre de l'or i les de Josep Pini Soler. Les primeres revistes i diaris en català. En 1879 i 81, el Diari Català, fundat per Valentí Almirall, va durar només 2 anys, però era el primer diari escrit íntegrament en català. El Diari Català, fundat per Valentí Almirall. I el 1881 la revista aquesta de la Renaixença passarà de setmanal a diari. I per acabar, sobre la història de Catalunya, es va escriure el 1860-63 Història de Catalunya i de la Corona d'Aragó, de Víctor Balaguer, i després una primera Història de Catalunya en català que va escriure Antonio Olesti. Era un dels fundadors de la Jove Catalunya, que parla català. El 1860, el català desterrat dels llibres parroquials, en els 60s, i el castellà obligatori en les escriptures notarials,
quan la correspondència, en el segle XVIII, la correspondència particular, personal, havia estat moltes vegades en català, en el segle XIX ja va ser només en castellà. La correspondència particular, privada. I a partir del 1870 tenim que el prestigi tant interior com exterior de la literatura catalana. Arrel de què? Arrel de mossèn Cinto Verdaguer, amb la publicació de l'Atlàntida el 1877 i Canigó el 1885, i del teatre d'Àngel Guimerà. El teatre d'Àngel Guimerà, que la primera obra destacable és el 1888, que és Maricel, després Maria Rosa, el 1894, i Terra Baixa, el 1897. Això és el que seria el que denominem la renaixença cultural de Catalunya, que va tenir lloc al segle XIX com a punt de partida de l'obra d'Aribau. I fins aquí no hi ha res més avui. El pròxim dia parlarem de la Primera República i de la restauració borbònica. És a dir, direm des del 1873 fins al 1900, i aquí hi ha una foto, suposo que és dibuixada, o una foto, de la proclamació de la República, de la Primera República, el 21 de febrer del 1873, a la plaça Sant Jaume.